Ara, a continuació, la Romina ens explicarà el seu treball. Jo em dic Romina, soc de quart B i tinc 9 anys. He escollit Alexander Fleming perquè ha estat un científic molt important. A mi m'agradaria saber la seva biografia, què va descobrir, com ho va descobrir, per què va ser important el seu descobriment. Ell va néixer l'any 1981 a Escòcia. La seva família eren modests grangers. Va estudiar medicina i va ser professor de la Universitat de Londres. També va treballar com a metge a la Primera Guerra Mundial. En l'any 1922 descobreix una substància, la lisozima, que és un antisèptic. Ell estava estudiant en un platet de cultiu i va estornudar a sobre i va poder observar quan estava en la secreció nasal i les cèl·lules estaven mortes. I la seva conclusió va ser que la lisozima és un producte natural del nostre cos que principalment està a les llàgrimes i a la saliva. En l'any 1928 descobreix un fong, Penicillium notatum, que en el pas dels anys li va posar penicil·lina. Ara s'utilitza principalment contra les infeccions. En l'any 1945 rep el Premi Nobel de Medicina. Va morir l'any 1955 per un atac cardíac. He après l'origen dels antibiòtics, una mica d'història i paraules noves. El que més m'ha agradat és que gràcies a ell, al seu descobriment, s'han salvat moltes vides i la veritat és que no hi ha res que no m'hagi agradat i he tret la informació d'internet i d'un llibre del meu cosí.